Sant Cugat Societat. Avui ens trobem a la Rosaria de Sant Cugat. Per què? Doncs perquè avui, aquesta nit, aquí hi haurà un espectacle d'allò més divertit amb un dels grans genis humorístics de la història, diguéssim, potser, d'Espanya, senyor Barragán. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, podem dir-li així? Sí, d'Espanya i parte de l'estranger. Sí, senyor. I parte de l'estranger. Explica'ns, per què has vingut avui a la Rosaria? Pues porque aquí dan de comer muy bien, sí, senyor. El arroz está de puta madre. Y encima te pagan... Pues ya me explicará. ¿Y qué farás avui? Porque farás un espectacle. Aparte de mirarte a ti mucho rato. Porque Barragán, ¿ha canviat els teus acudits des dels 90 fins ara? No mucho, no. Yo siempre procuro que sean guarrindongo, que es lo que a la gente le hace de reír. ¿Sí? Pero hay mucha hipocresía. ¿Sí? Hay gente que me mira por encima del hombro y son más guarros que yo. ¿Y ahora más? Sí, señor. ¿Ahora más que abans? Ahora que son más guarros ahora. Sí. Siempre más hipócritas. Ha habido. Ah, siempre ha habido. Ha habido de todo, sí, señor. ¿Mm? Hay chicas guapas, chicas feas, hay guarrindongo, hay sitios que dan bien de comer, sitios que no. Y este dan bien de comer. La Rosaria dona molt. Sí, nosaltres ho coneixem, Barragán. Saps que hem fet un programa aquí de cuina? Ah, t'ho sí? Ha explicat el Toni o no? No, no. No, senyor. ¿Tú cuinas bé o no, Barragán? No, no, yo hago la tortillita francesa y con poco aceite. Con poco aceite. Sí, sí. Porque, Barragán, ¿tú cómo vas a comenzar? Porque, claro, a la tele te han visto muchísimo. Yo empecé haciendo el tonto. Con el arú. ¿Con el arú? Por la radio, sí, señor. El arú con leche. Hola, Aru, ¿cómo estamos? Bien. Por ejemplo, de No te rías, que es peor. ¿Qué recordas? ¿Qué es lo que me recordas? Hombre, el compañerismo era como una cárcel. Encerraba allí 4 días a la semana. Grabábamos 20 programas en 4 días, para todo el mes. Y cuando sí, la señor. Gente no se reía, ¿qué pasaba? No, hombre, allí no te enteras, porque allí hay el público que le da ese aplaudí y aplaude como Nico. Y no, sí, hombre, había humoristas buenos, aparte de yo, que hacía lo que podía, pero había gente, un Pedro Reyes en paz descanse, Paco Aguilar, Manolo de Vega, Jaimito Borromeo, Don Pío, Marianico Corto y el gamberro del Barragán. ¿Quién era el mejor de todos? Hombre, a ver, a mí me hacía gracia el Pedro Reyes. ¿Sí? Sí, no entendíamos. Pensaba que me ibas muy a bien. Decir el Barragán. No, hombre, yo a mí mismo, yo vergüenza tenía de salir, pero al ir disfrazado es como una coraza. Yo no tendría cojones de salir si no fuera por todo esto. Sí, señor. Y luego, después del Barragán, me recordeu de Torrente. Oh, Torrente. ¿Cómo fue la experiencia? Pues muy bien, paga el tío un mamón porque te paga muy poco, pero sabe que te da esto mucha trascendencia, porque a mí me conocen los chavales jóvenes gracias a Torrente. Claro, porque cuando yo salía en la tele, los niños pequeños, los jóvenes de ahora estaban dando vueltas por los huevos de su padre, eran espermatozoides. Claro. Y gracias a Torrente, a estos cameos, que se saben los diálogos de memoria los niños. ¿Sí? Y ellos, pues me conocen. ¿Tú te acuerdas de los diálogos? ¿Qué va? Si ya no me acordaba ni entonces, me los tenía que apuntar. ¿Sí? Yo tengo muy poca memoria, sí, señor. ¿Y cuando te viste en el cine, qué pensaste? Porque uy, claro, no es grande. Lo mismo en la tele que en el cine. La guarrería se amplía, sí, señor, y se ve más real. Lo tiene que hacer más en serio en el cine, porque se ve todo más al detalle. ¿Hacías muchas tomas o no? Sí, bastante. Sí, ¿y señor. Santiago Segura era muy duro? Sí, parece que es un cachondo, pero cuando está trabajando, no ve que se juega el dinero. Ah, la pela es la pela, claro, ¿no? Los catalanes. La pela es la pela, y entonces no está para hostia. Y Barragán, sí. Ahora volvemos a No te rías, sí, es señor, peor. Volvemos. ¿Vale? Volvemos a los 90. Sí, señor. Imagínate que en los 90 está pasando lo que está pasando ahora políticamente. Sí, señor. ¿Cómo Barragán lo explicaría en los años 90? No te rías, que es peor. Señoras y señores, tenemos un follón que te caga, ¿eh? Vamos a ver si lo arreglamos, porque no interesa llegar a las manos, ¿eh? O sea que cada oveja con su pareja y vamos a poner orden. Vamos. No me toquéis lo que no suena. ¿Harías muchos chistes sobre este tema o no? No, porque no dan ganas de reír. Todo pienso yo que tenemos ganas que se arregle. ¿Y con Piolín tampoco lado te meterías? No, los dibujos animados son para los niños. Barragán, ¿y ahora mismo qué estás haciendo, aparte de ese espectáculo de la Rosaria? Ahora estoy hablando con una chica muy guapa. Ah, mira. ¿Y aparte de esto? Pues estamos aquí a punto de hacer un show. ¿Un show? Sí, sí. Hem dit a la Rosaria, que estarem nosaltres aquí pa verlo, ¿verdad? Sí, que senyor. Sí? Espero que lo aguante. Barragán, ¿cuántas gafas tienes tú? Esta.
me la hicieron en una casa de óptica a la antigua, como lo hacían antes, con cristal de culo de botella. Claro. Graduada con mi vista, si no me marearía. Si fuera. ¿Y boinas cuántas tienes? Esta. Ya está. Sí, está muy atacada por la polilla, pero aguanta. Señor Barragán. Sí, señor. Yo te dejo porque creo que tienes que empezar a prepararte en este show. Sí, señor. Pero ahora me va a acompañar otra persona. ¿Qué persona? Otra persona que es a Josep María Rubio Barragán, que mira, compartes apellido, y que creo que conoce muy bien, te conoce muy bien. ¿Es necesario? Sí, porque hoy queremos conocer bien Barragán y sin él creo que no es posible. Ya. Bueno. ¿Sí, lo vas a llamar o no? ¡Chucha, María! Hola, buenas. Pues ya tenemos aquí. ¿Qué tal? Buenas tardes. No, la màgia de la televisió. Em fa molta vergonya, eh? Tu coneixes molt bé, no, el Barragán? No creguis, eh? No? Realment, com penso que és una persona que s'ha apropiat de mi per tindre vida, és una persona pròpia i no sé massa, a vegades es sorprèn. Veig coses gravades per la tele i dic, com és possible que si diuen que tu ets el que fas a la Barragán has pogut dir això, que no sempre s'ha corregut mai a la vida? Perquè com va sorgir aquest personatge? Pues la necessitat de fer algo sense donar la cara, no? Era una veu primer. Primer era una veu, feia un programa amb l'Arús per telèfon i només sentia la veu del seu Barragán, es deia Arús con leche. I la gent s'imaginava el Barragán cada un com volia. Un com un del que tenia allà al poble, sentat a la carretera, a l'altre com el del bar, jo què sé. Però era un personatge que cada un se'l feia seu, no? Tenien referències d'ell. La ràdio també em donava la força de que no tingués de sortir a actuar davant de la gent, llavors només feia la veu. Fins que un dia a l'Arús li van donar el programa La Casa por la Ventana, a la 2 de Televisió Espanyola, i diu, en vez d'una nena guapa vull un azafato raro, vols fer tu d'un vell impresentable? Dic, va, voy pa allà. Diu, pues dona-li imatge a aquesta veu. Perquè, clar, deies, clar, jo era la veu, cadascú s'imaginava com era el Barragán, però tu com te l'imaginaves quan posaves aquestes veus? Te l'imaginaves com no, ha estat el personatge? Una mica me l'imaginava com un senyor que tenia una bodega al carrer Casp, Sicília, que es deia La Flor d'Aragón, que es deia Toñín, i parlava també raro, els deia als nanos, Toñín, pachapada, indolla, matella, cana, joden! I allò, jo vaig començar a imitar-lo, amb el Toñín aquest, fins que va anar degenerant amb el Barragán. I el personatge doncs, va néixer de la roba que vaig trobar. I, vull dir, com hauria pogut dir-se Perico de los Palotes en vez de Barragán, o tindre una altra imatge si en vez d'aquella bata marrón hagués trobat una blava. I com va ser treballar amb l'Arús? Bé, molt divertit, sí, sempre hem sigut bons amics. És un tio molt creatiu. Va donar l'oportunitat, jo també crec que el vaig ajudar amb ell, perquè el Barragán era un minut fort, el programa. A més, després vas passant al Força Barça, vull dir que vas continuar amb l'Alfons Arús. Ens vam donar compte que ens sentia molta gent, perquè a la ràdio no m'acabes de saber massa, i en aquell temps no hi havia massa audiència. Però sí, quan te n'enteres que la gent, a les 9 del matí, la gent posava parava al taller molts, i en quina parida era el Barragán amb l'Arús. Era el pallasso llest i el pallasso tonto. Jo era el tonto i tothom anava a favor. Perquè a més recordaran els nostres espectadors i espectadores que el Barragán feia classes, feia lliçons de futbol. Classes de futbol, sí, Sanyo. Classes de futbol. A més, classes de futbol molt divertides. Bueno, sí, vam ser una mica innovadors. Quan no hi havia aquests programes tan elaborats i amb tant de talent i tants mitjans que fan ara d'humor, el nostre era fet amb un fil i una espardenya. Però bueno, sí, estàvem amb molta il·lusió i amb bastantes idees. Devia ser divertit per això, una gravació, no? Ens ho passàvem bé, sí. Llavors vas passar ja a cadena, vas passar a Telecinco, amb aquest No te rías, que Telecinco no, sí. Era la U. Era la U, perdona. La U, els hi van dir els de No te rías, heu de fitxar el Barragán. I aquest qui és? Diu un que està amb l'Arús i sí, em van vindre a buscar i al final, doncs, era cara o creu. Vaig sortir a Televisió Espanyola fent el Barragán i em van acceptar. I allà la fama... Em van acceptar el públic, vull dir. Sí. A més, tenia molt bones quotes d'audiència. Sí, home, clar, no hi havia ni Telecinco, ni Antena 3, em sembla, ni hi havia internet. Teníem tota l'audiència del món, ens veia tot Espanya. Era l'hora de dinar, no hi havia tampoc cap més programa, i la gent dinava amb els de No te rías. Li van demanar la trinca per un any, per un estiu, i vam estar de quasi 10 anys. Déu-n'hi-do. Sí. I a més, abans d'explicar al Barragán que hi havia molt bon rotllo entre tots vosaltres, no? Com ho recordes, tu? Els companys,
Pues sí, home, estar tancat tantes hores, a molts te'n tens millor que amb altres, com tot, però sí, tu passes bé, intentes passar bé, perquè al final són gent que té sentit de l'humor, gent que va allà per fer riure els altres, i procures també entre nosaltres passar-nos-ho bé, tot que hi ha de tot. No? Jo avui li agrair des d'aquí, si m'està sentint des del cel, el senyor Joan Ramon Mainat, que gràcies a ell jo he arribat a ser, després de 30 anys, encara ser el Barragán. Ell va apostar per mi i mira, moltes gràcies, Joan Ramon. Des d'aquí aquest missatge. Perquè és difícil, clar, no tenies que esperar, dius que érem cada dia, a l'hora del migdia, havíem de fer sortir i explicar acudits. Arriba, és clar, perquè nosaltres que no som humoristes ens resulta complicat cada dia. Ja, però hi ha unes reunions que preparàvem els acudits que explicava cada un a cada programa. Hi havia una censura prèvia perquè era horari infantil totalment, a les 2:30 del migdia. Llavors, ens nutríem també dels xistes que explicava enviava la gent per guanyar un rellotxet que donàvem, i ens repartíem sacs d'acudits i anant obrint cartes, de tant en tant, entre 1.000 trobaves un que estava bé, o entre 100, algun que es podia explicar o fer-te el teu. I això ens ajudava molt, a poder tindre tants acudits, perquè durant 10 anys, 10 humoristes, explicant cada un 10 xistes al dia, bueno, surten una quantitat d'acudits que tu hi pots morir. En el Barragán li preguntava, han canviat els acudits d'abans dels d'ara? Bueno, a veure, ha canviat potser l'estil d'explicar-los, però hi ha acudits que els expliquem aprofitant que la gent no té memòria, eh? Ja els hem explicat 4 vegades. Per un que ens surt de nou, tirem mà de l'arxiu de tota la vida. A més, no sé si això ho puc explicar, però tu ets publicista. Sí. I tu tenies el personatge Barragán, però a la vegada estaves treballant en una agència. Sí, el Barragán per mi era com un client que li tenia que donar idees, sí. Va ser una experiència més. Per tant, durant, diguéssim allò, no? Durant unes hores eres publicista, sí, i després sí. Et canviaves... Em tancava el meu despatx el senyor Rubio, un momento que està reunido. I estava allà dintre amb l'Arús, al telèfon, ¿cómo estamos? ¡Che, chaño! I sortia, hola, buenas tardes, buenas tardes. I l'últim que s'imaginava que allò s'estava jugant als seus calés amb aquell impresentable. Bueno, no, aviam, era molt seriós jo. Sempre ho he sigut i s'ha pogut separar la broma de l'altre. Però de tant en tant no et surt el Barragán, no que portes dins, no? Perquè per sortir em tinc que posar tota aquesta història. M'entens? A la que et poses les gafes, la perruca, la bata, llavors ja entres i et surt el que t'he dit abans que per mi que existia i s'estava aprofitant de mi. Perquè com vas viure tu com a Josep Manuel Rubio? Josep Maria Rubio. Josep Maria Rubio, de cop sortint una cadena nacional amb moltíssima audiència. Clar, tu com ho vius? Per què? Però no me'n vaig enterar, perquè jo, a mi la gent pel carrer no em coneixia, al treure'm el disfraç. Llavors no, jo no vaig saber mai el que és la fama. I no hi havia xarxes socials. Ara sí, ara tant se me'n fot, perquè ja estic al final de la meva carrera, no vull dir vida, i ja tant se me'n fot, se em fa gràcia que em coneixi algú, perquè porto 30 anys que no m'ha conegut mai ningú, dic, doncs ja toca, no? I tant se me'n fot, però ara ja, perquè sortir avui un rato a la televisió de Sant Cugat, no crec que em coneixi tot Espanya, no? No m'importa sortir i que la gent vegi que darrere d'aquest impresentable hi ha un ser humà. I què fa Barragán avui a Sant Cugat, aquí a la Rosseria? Pues un xou, farem una gala, que jo vinc d'això, m'agrada molt fer-ho, guanyo uns dinerets, que tot ajuda a viure. Sí? Sí, i menjar bé. Sobretot, sí, avui aquí es menjarem bé, però sobretot fer el que a un li agrada és importantíssim. Ojalà ho pogués fer tothom. Tu ho has aconseguit. Sí, però m'agradaria que ho pogués aconseguir tothom. Tothom ho faria més a gust i ho faria més ben fet. Potser seríem més feliços. Tot i així, perdona que insisteixi, clar, és sobtat que tu durant unes hores eres publicista, seriós, ja com deies, i després eres Barragán, però tu si ho haguessis volgut, podies haver deixat de ser publicista, no? Entenc, en aquella època. Sí, clar, però... I no ho vas deixar-ho mai. No, perquè no... M'omplia també molt el tindre una empresa, perquè tens una família i ja tens uns ingressos fixos i serios, i el de l'humor no saps el que durarà. Si m'arriben a dir, el teu durarà 30 anys, nano, potser sí que... Però no te'n fies. Vas preferir més que fos un hobby. I com a hobby ho he portat més a gust, més tranquil. No m'ha... Potser m'he cremat, si m'has fet el personatge, road manager, tot Espanya, aquí, això, com un representant d'aquells de collons, i has d'això, i aquí, i allà, et cremes. O et mates amb una curva amb el cotxe, com la pobra Cecília, o el pobre... el valencià, que ara no em surt el nom,
El Tino Casal. No, no, el meu amic valencià, pobret. Hòstia, com es diu, aquest de l'hem de treure el nom, d'aquest fa, sí, home, sí, el gran cantant valencià, Nino Bravo, collons. Ah, Nino, hòstia, Nino, perdona, tio, no me'n recordava el teu nom. Jo he tirat, sí, jo he tirat per un més modern. Sí, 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 perquè ets jove. Com veus per això ara el món de l'humor? Ara? Sí. Ha canviat, ha canviat. Ara hi ha molt monologuista, un humor més profund, un humor més intel·lectual, que jo no m'acaba de convèncer. Jo trobo que el xiste duro i puro, o puro i duro, és a l'Espanya els segueix agradant. A mi ningú em demana que faci monòlegs. Jo li foto xiste amunt i xiste avall i la gent s'ho passa de puta mare. Has d'explicar acudits bons, amb el teu estil, com aquell que dius, som forts demanant perdó, quasi, que el Barragán això ho té, que és molt entranyable. El Barragán se li perdona moltes coses, que si no, no hagués aguantat 30 anys jo si només hagués sigut un guarro. Crec que hi ha alguna cosa més. Perquè el xiste verd, ara, com el veus? Sí, continua agradant, el xiste verd. Sí, el que passa que s'explica potser en petit comitè, s'explica més en privat, no queda bé davant de la directora general, de la presidenta, de la vegades tota la mateixa dona. Però els homes expliquem xistes verds. I més coses que no t'explico. És a dir, que encara existeix el xiste verd. Clar que explica, que i tant, que existeix. Si no, el Barragán no existiria. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns avui a la Rosseria, per cert. Sí, no talleu massa d'aquesta entrevista. No, la deixarem tal... Està bo l'arròs? T'agrada l'arròs d'aquí a la Rosseria? Home, del Toni? Ho foten molt bé, sí. Sí? Eh. Doncs et deixem, perquè en breu ja començaràs aquest espectacle que s'omplirà la Rosseria, ah, per escoltar-te i per veure't, per recordar, sí, sí, aquest gran Barragán. Molts records a la televisió de Sant Cugat. Espera que canvio. Sí, sí. El Barragán es vol despedir. Vale, majo, que te la pique un escarabajo. Ya nos veremos. Sí, señor. Però si la gent ja està entaulada, aquest espectacle del Barragán acabat, com ha anat? Quina conclusió traiem? Ens hem salvat, ens hem salvat, sí. No hi ha hagut cap mort, no hi ha hagut cap desgràcia, he sortit viu. I molt bé, molt bé. Calma. No t'han tirat tomàques, no t'han tirat res. Tampoc hi havia ningú per tirar-me res, vull dir, al final no ha vingut ningú. No ha vingut ningú. Jo no estic de tot d'acord, perquè avui ha sigut un èxit, no, Toni? Està molt bé, estem molt contents, de veritat. Vull dir que no ha vingut ningú d'aquells que toquen els collons, vull dir, ha vingut gent molt maca. Home, aquí a Sant Cugat la gent és molt maca, sí, eh? No, molt maca, molt maca. Tornaràs? Aquí? Si ho trobo, sí, que avui m'ha costat molt trobar-ho. Sí? El GPS segur que és un moment. No, no en tinc de GPS, no. GPS, Toni, regala-li un GPS. Vull cobrar uns bons honoraris, ja se'n pot comprar 25 de GPS, si vol. Com has vist tu l'espectacle? Bé, collonut, és un gran professional, això ja ho sabíem, i per això l'hem fet venir. Ell també és un gran cuiner i un gran... És client i amic, i per això hem apostat per ell. És una gran persona. Sí, sí, sí. Això ho sabem, des de televisió. No deu diners a ningú. Ja m'ho deien de petit, sí, ja m'ho deien de petit, sí. Jo quan sigui gran vull ser com ell, ja li he dit. Per tant, no, bé, no? No, no, a mi encara no m'ha pagat, però no deu diners a ningú. No, ara d'això volia parlar aquí a fora, allò, si no et sap greu. Amb arrossos. Amb arrossos, i el Barragán accepta arrossos com a jornal, no? Què vols que et digui? Què vols que et digui? Per tant, això ja no sé si ho podrem gravar nosaltres com paga el Toni en el Barragán. Tinc un gallego que porta un bon orujo d'allà de casa seva i a Morujo potser el comencem abans. Sí? Home, tenim un gallego que el coneixem molt bé, nosaltres a Televisió Sant Cugat, el Lluís. Ara li preguntarem, però Toni, vull que m'expliquis què està menjant ara mateix aquí a la Rosseria, la gent que ha vingut a veure el Barragán. Senyor, mira, avui hem fet un menú que penso que està força bé, la relació qualitat-preu amb tot plegat, un menú que ha sortit per uns 40 euros, on han entrat un bon pica-pica, que hem donat unes navalles gratinades a la mos d'all, hem donat unes patates braves a l'estil del País Basc, hem donat... Bueno, donat, cobrant, eh? Cobrant, sí. Hem oferit canyaïlles, també canyaïlles de Tarragona, que ens han portat aquest matí, amb dues salsetes, amb romesco i maionesa, i uns musclos de roca, el chardonnay, amb uns encenalls de pernil ibèric. I de segon hem fet el nostre arrossejat de xipirons i escopinyes, que és el que m'havia demanat ell, perquè així ens vam conèixer gràcies a l'arròs aquest. I ell volia aquest arròs i per això hem donat... Les condicions, no? És el Barragán, si no hi havia aquest arròs no venia. Sí, no venia. Bueno, i el camerino ha d'estar ple de licors i senyoretes, bueno, tot el que... El que un artista necessita, no? Exacte, exacte. Què menys? Què menys? Luigi, ara et toca a tu, perquè jo et preguntaré, tu com has vist aquest espectacle d'avui? Fantàstic.
és un espectacle, ja ho han dit que era un gran professional, jo ja el coneixia de fa molt de temps, o sigui que no tinc cap queixa. I per acabar, Luigi, toca tu avui. Per què la gent ha de venir a la Rosseria dies com avui, que hi ha espectacle, que hi ha més d'un gran menú? Té que vindre, primer per conèixer-me a mi, que sóc un gallego raro. No sóc gallego, perquè sóc raro, no he dit que sigui diferent, però sóc gallego. Primer per conèixer el Luigi, i segon... I després per el nostre menjar, evidentment, tenim unes gambes d'Arenys que se surten, tenim uns llagostins de Sant Carles, tenim l'arròs eixat, que és la nostra això, i després tenim poca carn però bona, la que tenim també és bona, bons licors i què més volem. Doncs mireu, amb aquest ambient tan, tan divertit, nosaltres ens acomiadem. Senyor Barragán, sí. Sisplau, acomiadis de Televisió Sant Cugat. No tengo palabra, vaya rollo, con la pica un pollo.